Hola, bona tarda. Bé, del plenari d'avui només comentaré dos punts, concretament els punts en què Plataforma per Catalunya hem votat en contra. El primer punt és el conveni que s'ha tornat a signar en guany amb el senyor Joan Alcoba, eh, és com si diguéssim la subvenció que se li dona anualment de 1.500 euros i el motiu que el votéssim en contra és perquè com ja hem dit en, altres, en els altres anys creiem que és excessiu, que actualment s'estiguin donant 1.500 euros a una persona sola quan hi ha entitats, per exemple, pues, doncs, com el futbol o el vòlei han tingut retallades les seues, les seues subvencions i manegen realment molta gent, no estem parlant del futbol concretament estan sobre les 500 persones que manegen, el vòlei són un centenar de persones o més i creiem que és una mica desigual, no? Per tant, hem votat en contra aquest punt, com vam fer en anys anteriors. Bé, l'altre punt que també hem votat en contra ha sigut d'Hisenda, el punt en un expedient de modificació de crèdits, que el que es tracta és de modificar unes partides del pressupost que s'havien consignat en una quantitat, eh? s'han modificat a la baixa per augmentar-ne d'altres, i nosaltres hem votat en contra principalment perquè una de les partides que s'ha modificat a la baixa és l'arranjament de camins, concretament hi havia 10.000 euros pressupostats i s'ha deixat a zero. Per tant, per aquest punt nosaltres ja hem considerat suficient votar en contra sobre el punt este d'Hisenda. I per la resta del plenari, doncs res més. Moltes gràcies.